Enguany, la plaça Malva d'Alzira celebra la seva 30a edició de la Setmana Cultural. I dins dels actes programats està la presentació d'un llibre que es diu Històries d'amor i desamor, de Benjamín Maceda. I l'autor està amb nosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Sembla que, llegint un poquet el resum d'este llibre, sembla una invitació a la reflexió, a la introspecció. Jo crec que és una mena de fer un recull de lo que ha sigut la vida i veure si realment, preguntar-nos si realment hem sigut feliços. I això és el resum més resumit que puc fer. Però parlant encara un poquiniu d'aquesta història, els protagonistes són 3 joves que s'ajunten per a recordar els seus amors de joventut. Sí. Però les protagonistes són elles, no? Les 3 xiques. Sí, en realitat les protagonistes són les dones i realment ha sigut un repte perquè anar a escriure un home sobre dones evidentment no és senzill perquè a més les dones són més complexes que puguen ser els homes. Aleshores ha sigut un exercici d'osadia i jo crec que n'hi ha que en la vida intentar-ho i ja veurem el resultat, però estic content, la veritat estic content. Moltes gràcies per atendre'ns i nosaltres ens quedem amb aquesta presentació del llibre de Benjamín Maceda.